estem aquí a l'Espai Gironès, a la Fira de Productes de Proximitat que ha organitzat Capravo. Ens dona l'oportunitat per fer-nos conèixer una miqueta i ensenyar els nostres productes. Acabem de venir a comprar el Capravo i ens hem trobat a la Fira de Productes de Proximitat del Capravo. Està molt bé. Està molt bé. S'ha d'incentivar molt el comerç de proximitat. El valor del producte de proximitat és precisament la frescor. Aquest any estem creixent al voltant d'un 40% i tot és gràcies a fomentar tots aquests temes que fa Capravo. Home, està bé que es potenciï lo de casa nostra. Si vull de tot lo que és de proximitat, tinc que anar al Capravo. Capravo vol posar-se a disposició dels petits productors per a qui tinguin un supermercat de referència per a vendre i per donar a conèixer els seus productes.